avui farem una recepta especial, així que, bueno, comencem primer veient com estan els bolets de la setmana passada. Recordeu que vam fer els bolets aquests fermentats. Jo els he anat remenant cada dia, sacsejant, cada dia 2 cops. Ara han canviat de color, han anat agafant una tonalitat més fosca. Val? I jo els he tastat abans, perquè els he afegit al dinar d'avui. Encara els hi falta un palet d'àcid, però ja estan molt bons. Té un gust així intens, a bosc, l'olor és molt bona, té un puntet així dolç del sucre que li vam posar, i la mel més aviat, i res. No sé si l'heu fet i com en teniu. Jo el deixaré un parell de dies més i ja llavors el posaré a la nevera, però ja es noten els sabors, ja està molt bo, o sigui que el torno a deixar aquí. L'heu fet aquesta? Bueno, llavors avui farem el cabàs de remolatge. El cabàs de remolatge és un tònic que es consumeix molt, sobretot a l'Europa de l'Est, el que és Polònia, Rússia, Armènia, Geòrgia. Es veu que se'l pot trobar fàcilment al carrer. Llavors és molt fàcil. Aquí tenim remolatxes fresques. He posat una altra fusta aquí perquè avui farem ja veureu com quedaran les mans. Jo no soc de posar-me guants, prefereixo tocar els aliments tal qual m'agrada sentir-los, o sigui que tallarem. Bueno, jo no faig servir guants, ja us he dit. També li posarem gingebre i aigua i sal, no té res, els ingredients són aquests, són bàsics. Llavors el que farem és, jo he rentat bé les remolatxes per treure'ls la terra que puguin tenir a la pell, però les deixarem en pell, no les pelarem. Llavors el que es tracta amb paciència és anar tallant dauets, més o menys petits. Costa una mica perquè està una... Però mireu quin color més maco que té. La remolatxa és molt rica en ferro, o sigui, en processos d'anèmia va superbé. També és desintoxicant del fetge. Llavors la paciència és anar tallant la remolatxa en dauets, i aquí la ratlla, però jo la faig així. Ja veureu que la feina més gran serà això, tallar tot això a daus. Si ho veieu bé com ho faig, sí. Ara és temporada, la podeu trobar fàcilment al mercat. I d'això consumirem bàsicament el que és el líquid de la maceració. La remolatxa que quedi sobrant de la fermentació també la podem menjar, sobretot amb amanides o fer una sopa típica que també es fa allà en aquests països. O podeu fer una crema. Aviam. Vale, anem posant en aquest pot. Els pots, ja us dic sempre, ben nets d'aigua i sabó, i jo no els esterilitzo, senzillament el que faig és esbandir-los amb aigua molt, molt calenta, i amb això n'hi ha prou. Vale, anem tallant. És un moment zen, aquest moment de tallar les verdures així petites. És com una mica terapèutic. Així no penseu en res més. I a més ajudeu a la salut fent aquestes receptes. I ja veureu que si les aneu combinant us anireu sentint cada vegada millor. Perquè totes aquestes coses, els beneficis s'obtenen al cap d'un temps.
més immediat. És com una espècie de segur de no sé, així com la gent preveu el tenir una bona jubilació quan una tranquil·litat econòmica, no hi pensem en la salut, i la salut també l'hem de cuidar amb temps abans que comencin a sortir les coses. Llavors tot això, si anem afegint a la dieta, anirem millorant la salut també de cara a la nostra bellesa quan ens anem fent grans. I anem cuidant ja. Sembla que hagi matat algú, per això vaig posar la música de Pulp Fiction, em va semblar adient. Vale, posaré aquesta altra també. En què hi hagi una tercera part del pot és suficient. Teniu en compte que heu de posar 1 litre d'aigua, llavors agafeu un pot que sigui bastant, almenys d'1,5 litres de capacitat, perquè així us acàpiga tot, perquè ja li posarem molta més quantitat de coses, però sí que ha de tenir espai per poder-ho anar remenant i evitar que ens surtin fongs. A més, el color d'aquesta beguda és tan xulo, el color d'aquest així rosa fort. D'això, com sempre us dic, els fermentats són per consumir-los en petites quantitats perquè són aliments molt potents. D'això no en prendrem només que un xarrupet abans del menjar, 1 hora abans de menjar, i ens servirà de tònic. Per lo que 1 litre ens podrà durar bastant temps. Ja després veureu que els primers dies el gust de remolatge és molt intens, però conforme vagi passant els dies anirà fent molt més suau. Mireu. Vale, em rento una miqueta les mans, les esbandeixo. Tampoc no és tan exagerat. Així com les nous verdes sí que deixen les mans molt més tacades, la remolatxada seguida se'n va al vermell, amb una mica d'aigua i sabó, i ja està. Perfecte. Llavors ara el que farem és agafar el gingebre i hem de ratllar més o menys la quantitat de 2 cullerades de gingebre per tota aquesta quantitat. Llavors agafo el ratllador, agafo un tros, ja està rentat també. Perdoneu si hi ha una mica de soroll, és que avui aquí al jardí d'aquí al costat estan treballant i he hagut de tancar els porticons perquè no se senti tant la màquina. El gingebre el que fa és que farà aquesta beguda encara més digestiva. Una cullerada i ara en ratllarem una altra. I 2 cullerades. Vale. Acabo de posar aquesta miqueta. A veure, el de la fermentació jo us poso una miqueta les quantitats, però no, realment no són quantitats exactes, no és com la pastisseria, que si no, no surt. O sigui que és més o menys una indicació, però que si voleu posar-hi més, podeu posar-ne més sense problema. Després, tot això afectarà el gust. Ja està, si hi ha molt predomini de gingebre es notarà amb el gust, però no serà ni millor ni pitjor. Serà diferent. També la podeu fer una miqueta al gust de vosaltres. Cadascú que trigui el que no t'agrada. Llavors, aquí ara li posarem
2 culleradetes de sal marina, que no contingui cap tipus d'additiu ni conservants, ni antipalmassants, ni res. 1 i 2. Aquesta és sal marina i ja està. Si teniu sal de l'Himàlaia també l'hi podeu posar, però és bastant més cara. I al final anem a lo més senzill. I li posem 1 litre d'aigua, aigua sense clor. Jo la deixo reposar destapada tot 24 hores perquè el clor s'evapori, tot i que la trec filtrada de l'aixeta. I si no, aigua mineral, o la bulliu 10 minuts i la deixeu a temperar. No em poséssiu l'aigua calenta aquí perquè llavors mataríem el que són les bactèries que ens interessa que ara facin la lactofermentació. I ara amb una cullera de fusta, tinc aquest pal, ho remenarem bé per dissoldre bé la sal. I l'aigua ja va començant a agafar un color ben maco. I ja està. Llavors ara hi posarem un paper, com en el kèfir, hi posem un paper i una goma, i jo cada dia ho remeno una miqueta, perquè no se facin fongs aquí a la superfície, i això ho farem durant, en 3 dies ja comença a fermentar i ja comença a tenir propietats, però per aconseguir encara més beneficis jo ho deixo 2 setmanes, remenant cada dia. Un cop han passat les 2 setmanes, ho colaré i ho posaré en una ampolla d'aquestes tipus de gasosa que tenen el tap així, i llavors ja ho guardaré a la nevera i ho anirem consumint. Llavors és això, anar remenant cada dia i ja està. És tota la feina que teniu ara de vigilar-lo cada dia i durant 2 setmanetes i ja està. Si ho voleu consumir abans també podeu. Teniu alguna pregunta que us interessa saber ara? Bueno, no té gaire feina, la veritat és que en un moment ho teniu fet, us poden ajudar a casa també a remenar. Si teniu criatures, és una activitat molt xula. A més, començaran a veure que d'aquí surten unes bombolles i comença a fer-se efervescent i això és molt curiós, doncs perquè ara les bactèries acidolàctiques començaran a treballar i l'aniran fent cada vegada més àcid, i és això el que protegirà el ferment i ens donarà beneficis a la nostra microbiota intestinal. Llavors, si no teniu preguntes o si us acudeixen, ara jo sé que, per la gent que em veieu en diferit, si teniu preguntes m'ho deixeu en comentaris i jo us les resolc de seguida que pugui. Es pot fer amb les que venen als supermercats? No. Han de ser remolatges crues, d'aquestes que venen als mercats, però han de ser crues. De vegades als supermercats també s'hi poden trobar, si no teniu un accés a un mercat a prop, la podeu trobar, però ha de ser crues, no estan refrigerades, es venen com si fossin, com si trobéssiu els cogombres, els tomàquets, normalment es venen a fora de la nevera. Jo és que les compro amb un pagès a Cal Jalec, aquí a prop de casa, i segur que teniu algun productor a prop que us vengui directament la fruita, o les parades del mercat, que és on trobareu totes aquestes fruites de temporada. Llavors, no sé si teniu alguna pregunta més, i si no ja ens veiem la setmana que ve. La setmana que ve hi ha una recepta super especial, molt especial, que espero que no us perdeu. Ja em veureu, perquè és que s'ha de preparar abans i és per unes dates especials també. Així que
us convido que veieu la sessió de la setmana que ve i llavors hi farem una ullada a veure com va el procés d'aquest cabàs, que segur que us sorprèn. Jo us animo que la feu, val? I qualsevol cosa, doncs ja anem parlant. Vinga, que passeu molt bona setmana. Ja heu vist que en 15 minutets hem fet la recepta. O sigui que us animo, no em digueu, perquè a vegades em dieu és que no tinc temps. No accepto aquesta excusa, val? Que és un momentet, pim-pam-pum. Vinga, una abraçada molt gran i moltes gràcies per haver vingut avui aquí en directe, i si ho estàs veient en diferit també moltes gràcies per l'interès, i fins la setmana que ve no us ho perdeu, que vindrà una recepta molt xula. Vinga, adéu.